Joan Pujalte, al Gerard Miquel, al Iñaki Cabezas i al Cristian Rodríguez. Ha vist que tenia forat per ensejar el xut i així ho ha fet. I segueix combinant, ara és l'Iñaki que intentava filtrar una passada. Atenció, torna a recuperar Iñaki. I gol, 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 gol. Una jugada que s'ha trobat l'Iñaki Cabezas dins l'àrea després d'un refús. Ha xutat a parar molt bé en primera instància el Càndid Ballar, però Cristian atent ha fet un àrbit. Assenyala falta favorable al Sant Just, bastant protestada, tot i que des d'aquí semblava que el portava agafant una bona estona. Feia uns gestos al Pol Macià, com assenyala l'àrbit aquesta acció. Atenció, una gran combinació! Golàs, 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 golàs! Mare meva, quin tema meva, quin tema meva! Jugada rapidíssima, rapidíssima! Jugada que ha combinat a l'Edu Fernández, que ja us hem dit que va acabar molt bé l'any passat. Doncs aviam, dos veterans, el de mig al mà, amaga després de tocar la pilota, com ens deia, i ha parat molt bé l'Aragi. Mare meva! Ja, i torna a robar la pilota al Reus, no paren, eh? Ara estan en un moment de molta fòria i torna a parar, quina parada! El Cristian Rodríguez, al minut 7, i l'altre l'ha fet l'Edu Fernández. Ara recupera la pilota el Xavi Crespo, li fa una gran passada pel Macià! Que ha fet quina parada, quina parada! És l'Aragi el que està sota els pals. Atenció, perquè és... No es pot moure fins que piti l'àrbit. Molt bé, molt bé. I la treu. Ha tornat a la seva jugada i no sóc aquí, que l'ha provocat, però els àrbitres han caigut amb aquest parell, creiem que finalment està en falta, l'estan empantant. Empenta suau, si tu vols. I l'Edu potser posant més pa que formatge. Això només se sap a la pista, però noi, se sap que això es pot pitar. Doncs serà el nostre especialista, el Joan Pujalte, Adrià. Vinga, Joan. El qui, atenció, inicia la jugada, prefereix aquesta jugada teva, meva, se'n va a l'Ari. Gol, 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 crac, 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 Joan Pujalte. T'ho diré per primera vegada. Diego Rojas. El Diego Rojas ara, o sigui, van canviant. És aprovat de rastre directe. Se li va cap a dalt l'ombra. Com ens recordes, Adrià, l'ha tret amb l'estic i per això no està sancionat amb Pere. Atenció, ara s'acosta molt al Reus. Arnau està fent una grata i finalment gol. Quina engaltada, Martí Casas. Finalment, un llunyà. Sí que és veritat que el Reus s'ho estava mereixent, tot i que sigui d'aquesta manera, just quan faltaven gols. Sí que és veritat, amb aquella falta, que ho han dit també, que l'ha provocat molt bé l'Edu Fernández, però a part d'aquesta falta directa, que ha estat executada magistralment pel Killer, pel Pichichi de l'equip, no ha fet pràcticament cap més apropament a la porteria del Càndid Ballar. Gol! I ara una jugada que aparentment semblava que no tindria cap perill, ha passat per darrere la porteria, s'ha girat i ha entrat el Xavi Crespo. I ara retalla, perquè molt bé la pilota, atenció, perquè es queda sol, el Xavi Crespo, atenció! Va per baix. Llàstima, ha aturat molt bé el Càndid Ballar, el xut se'n va sol a l'Edu Fernández, atenció! I torna a recuperar la posició. Atenció, perquè el que ha canviat, atenció, torna a amagar, estan jugant molt bé Reus. Finalment, una gran jugada del Martí Casas, amagat, aixutat. I el Reus ha fet el gol de... Es quedi sol davant del porter, o creï una cosa clara de gol. Entenem que la veterania de l'Edu, atenció, aixutat. Quina mala sort. Una jugada, un refús, quina llàstima. Però el Reus, la veritat és que s'ho ha merescut. Sí, s'ho ha merescut. Només han atacat ells. Ara Sant Just està intentant. Atenció, és una jugada molt perillosa, se'n va, llàstima. Parada. Ha parat el Càndid Ballar, que ha fet una gran aturada. Atenció, perquè se'n va el jugador de Reus, queden 3 segons, això ja està acabat. I és així, s'acaba el partit, ha guanyat finalment el Reus. Creiem que en justícia la segona part ha sigut totalment del conjunt visitant, però la resistència que ha oferit el Sant Just, la presentació en societat en aquesta...